perquè el Guiter era un gran foneticista. Va ser el més jove agregat de Ciències Físiques de França. Ningú no li ha tret la palma, se queda. I doncs aplicava a la lingüística les regles de la física. Com a foneticista no té igual. Jo vaig ser formada per ell. I doncs ella pensava que més remuntes en el temps, menys trobes llengües. 6.000 anys abans de Crist, en Europa només hi havia dues llengües. Això segur, ho sabem. El basc, que ocupava tot l'oest d'Europa, fins a Islàndia i tot això, i fins al sud. I l'altra part era la gent que han esdevingut eslaus i que eren el que se'n deia finno-ugrien, en part l'hongarès. Té moltes similituds amb el basc. I m'interessa, sem uns simis. Excusa-me si ets creient o evangelista, perdona. Som uns simis evolucionats. I jo em semblava ser a punt d'arribar al moment en què les onomatopeies simiesques, si vols, s'han integrat un llenguatge que se va articular i va fer el llenguatge que se diu humà. Sí. Els homes, els simis, els homínides, tenien menester de localitzar-se en el món on eren. És a dir, que han donat nom a les coses del relleu per poder retrobar-s'hi. Perquè si la cosa no té nom, no existeix. Canigó, carn. Una cosa molt alta, molt alçada. En bereber també. Higo, el precipici. Era un massís aïllat de tot el Pirineu, el Canigó. Ens pensava. I se troba sobre un precipici, francament, Canigó. Això és basc. Vulguin o no vulguin, és basc. Toluges, Toluegui, no hi ha més basc que Toluges. Jo regrette. Pau i Treva era basc primer. I, doncs, és el sol negat. Si vas a Toluges, com a Pesià al costat, l'aigua sort a per tot. A Toluges, el riuet aquí, que se'n diu el Ganganell, surt a un lloc que se diuen les Bassetes. Hi ha ple de fonts i fa el riuet. Però Toluegui, el lloc egui del lloc negat. He estudiat les especificitats del basc, que és una llengua aglutinant, doncs és molt a part, són elements formats, els mots són formats d'una síl·laba tan sols, o de dos que s'ajunten, s'aglutinen els uns altres, doncs pots fer mots molt llargs. I hi ha 17 declinacions. Hi ha 2 genitius. Un de possessió i un de localització. Jo soc l'etimologista de Cotlliure. Cauco-liberi. Cauco-liberi és pur basc. Donc, què cal saber del basc? Quan hi ha complements, ja has fet francès, complement de nom, tot ça, se posen com els idiomes anglosaxons davant. Doncs sabem que ja cauco és posar un complement de nom d'Iliberi, que és el nucli de Cotlliure. Però Iliberi és la vila nova. El basc no s'ha pogut modificar, perquè, bé, excepte hi ha hagut el que se diu el rotacisme, és a dir que en el vel del palau, de la boca,
tenen dos fonemes molt pròxims. La L de lila, bon, en fi. I la R també. La R, que no és la R dental, Bé, no. Són molt a props. Això fa que passes fàcilment així, de la L a la R, i se toquen. I doncs, l'Ibèria ha esdevingut avui en dia a Euskara, ha esdevingut Iriberi. Bon. Donc, Iriberi és a Vilanova. Cauco. Les vocals no existeixen. Les vocals són un baf d'aire que se cola a la consonant per poder pronunciar la consonant. Nosaltres diem B per B, bilabial, i els anglesos diuen B, veus? B. Però hi ha una vocal que és A, la boca s'obre completament, i O. I les altres tens el triangle dels vocals. És a dir, la primera vocal en l'articulació del llenguatge humà a un cert nivell de lingüística se sap que la primera vocal va ser la A. Tanques un poc més la boca, A, E. Tanques encara més la boca, I. Però ja fas un esforç. És una semiconsonant. Després, O és una vocal i la U, són consonants. Veus? Bon. Doncs, el diftong no existeix normalment. O depèn, sigui de la modificació d'una L o d'una B. En general, és d'una B. En general. A vegades una L que se vocalitza en U. I en català no hem de tenir vocals. Diftongs, vull dir. En occità sí, però no, en català no. Si hi ha un diftong, és occità. No és purament occità. Encara que quan fa 1000 anys que vius a Catalunya, encara que portis un antropònim occità, ets català, No hi ha res a fer. Bon, doncs cau, se llama cau. Si substituyes la U per una B, cap. Sí, però juntant-se amb l'altre hi ha el que se'n diu una vocal enfin bon, una I, cabi. I cabi en basc vol dir niu. Què és que el lliure? I era, per vendes també, era en forma de niu. És el port en forma de niu. És amb això que faig basc. Vaig treballar durant 3 anys amb un gran científic, Ruffier, Jacques Ruffier, el gran especialista de la sang. Ens havíem trobat amb una signatura de llibres. Ell arribava d'Etiòpia, amb 5 deixebles seus, va fullejar el meu llibre de toponímia i parlo justament del substrat basc que tenim molt. Il me fait, tu travailles avec moi. I durant 3 anys vam treballar junts. Cartejant, tinc el dossier. Puc dir que he sacrificat totes les meves vacances d'estiu als arxius. Sí. Les altres a la platja, tu, però en fi, això m'agradava, I trobes d'altra gent, de tota manera, Interessant, l'Aimat Catafau, un medievista català, però que viu aquí, que fa molt bona feina, molt bona feina. Tinc 4 publicacions sobre els coronells al segle XIII, aquí, segle XIII, a Perpinyà. Ho vaig descobrir en Brutaix i tenia aquell document que me se desfeia, que me se...
ningú no l'havia llegit, segurament. M'hi vaig apassionar i vaig trobar moltes coses. I doncs va ser un descobriment i per tothom. En acabar el segle XVIII en teníem 123 coronells. Aquí, a l'edat mitjana, doncs, els barris se tancaven amb reixes. I, si vols, la gent convivien. I el coronell, finalment, era l'espai entre les dues rengles de casa. Aquí hi havia el carrer del Nadal i tot això, hi havia el Pop de la Llotja, hi havia ple de coronells. Ple de coronells. I en vam tenir fins ara 123. És una cosa particular a Perpinyà i a alguns pobles. Però al sud no n'hi havia. És una cosa nascuda aquí, rossионesa i catalana, ben catalana.